És un esport específic que practiquen persones amb discapacitat visual i és unes característiques que no tenen cap esport semblant. És un esport totalment pensat per persones amb discapacitat visual. Es juga en un camp de 18x9, que és igual que un camp de vòlei, i als 9 metres d'ample hi ha una porteria que ocupa tot aquest espai. Són 3 jugadors contra 3 jugadors. La mecànica de joc seria un jugador agafa la pilota, la tira rodant pel terra cap a l'altre costat, intentant tirar el més fort possible per marcar gol, i l'altre equip l'escolta a través de la percepció auditiva, intenta parar com si fos un porter de futbol, i aquesta mecànica d'anar llançant d'un costat a l'altre. Aquest esport neix entre Àustria i Alemanya després de la Segona Guerra Mundial, pensat per persones que van perdre la visió durant la guerra per la rehabilitació.